l'organisation des Jeux de la Fragonne à la ville de... Un petit moment. Cassà de la Selva, Catalunya. Aquests dies s'està celebrant a Cassà de la Selva els Jocs Olímpics en disciplina de Fragona. Molts esportistes s'han aplegat a la Vila del Suro per tal de participar a les diferents modalitats esportives emprades pel Comitè Olímpic Internacional. El Passeig Vilaret, dedicat a l'il·lustre pedagog Josep Vilaret, fundador de l'escola que portava el seu nom, ha acollit la prova del càrling, una de les més emocionants, seguida per nombrós públic que s'ha plegat i ha aplaudit amb entusiasme els participants. Especialment interessant ha estat la final de la prova d'esgrima, celebrada a l'icònic lloc de l'aqüeducte de Can Vilallonga. L'habilitat i equilibri dels espadatxins ha portat a una final ajustadíssima. En la disciplina de sincronitzada, l'equip format per la generació coneguda com la Fragona d'Or ha colpit el respectable amb un número sense precedents. Els aplaudiments de l'afició no s'han fet esperar i no han parat d'animar malgrat les condicions meteorològiques. Feia un fred que pelava. No han defallit en l'execució de la coreografia que han estat preparant durant tants mesos al Centre del Rendiment de la Federació. El públic no ha pogut sinó reconèixer el treball i l'esforç dels atletes. El gran aspirant rus Kazabov ha fet llenya a l'halterofília i ha deixat via lliure el seu compatriota Platanov, que ha aixecat els cubells amb contundència i sense definir. A l'estadi olímpic, al llançament de la Fragona, el grec Eduard Kasmokis ha establert un nou rècord mundial amb 35 metres i 14 centímetres. En el salt de Fragona, Eudald Llim, as de la modalitat, ha patinat amb la Fragona, però no li impedirà lluitar demà per les medalles. I ja ho sabeu, demà tornem amb més jocs per tots vosaltres. L'important és participar.